les coses perquè amb un hostà se la podem lligar la posició. O és que, Mònica, no saps pas on t'has fotut. És que amb en David m'hi veia en cor i ara m'aniré amb Balanya i amb aquesta pobra noia que li ha tocat en aquí substitut de l'altre li tocarà el rebre avui. Tan amics que eren fins ara, ja veuràs, avui, avui. Vinga, va, toca el pito, Mònica. Encara arrossega. Vinga. Va, segon intent, cap dels dos, vinga. Vinga, un altre participant. Tots dos peus posats aquí. Llançament lateral. A més és molt puta perquè es reboten, eh? Aneu arrossegant abans de pujar aquí dalt que guanyarem temps, si voleu creure. Poseu-hi pa, eh? Que això sou... Vinga, l'Andreu, l'Andreu... Vinga. Vinga. No, no, amb la boca, amb la boca. Vinga, tens l'altre. Va. Vale. Vinga, ara ja pots tirar més fort, ja has vist aquí. Vinga, som-hi l'altre, l'altre, l'altre. Següent tirada. Viva no, ja demà. Molt tard, ja. En categoria masculina, volíem mà. 5.57. Això passa a la vida en general, t'ho dic. Molt bé. Molt bé. No, no, has de mirar-ho abans, això. Tanta arribem, eh? 5.57, imagina't. Ha entrat a dins, això segur. 5.50 i per tant supera la seva marca personal. La Zaira García que va primera en 6.74. Superant el seu propi rècord. Vinga, noia. No, està amb 6.74, per tant, dos tirs. S'hi posa de costat. Estem per sobre del límit de la copa. Anunciem a la brigada que per l'any que ve ampliarem la pista. I en Daniel Soler, 8.05, són de moment els tres primers classificats. Continua, Pedro.